Club 21, a Ràdio 4. Factor Energia és una empresa important d'aquest país, és una empresa amb creixement constant des de l'any 1999, aquella famosa llei de liberalització del sector elèctric, aquella escletxa magnífica. Aquesta empresa ha crescut molt i està donant servei a moltíssimes empreses de tot Catalunya, de tot Espanya, serveis elèctrics, serveis d'energia, i també a les nostres llars, a totes les famílies d'aquest país. Parlem amb el fundador d'aquesta empresa, d'aquesta fantàstica realitat empresarial, el fundador i el director general, que és l'Emili Rousseau. Emili, benvingut, bon vespre. Bon vespre, David. Escolta, hi ha un element fonamental, hi ha un ADN fonamental, un valor de la vostra empresa, de Factor Energia, que és la lluita contra el canvi climàtic. Parlar d'energia i parlar de lluita contra el canvi climàtic són dos conceptes que haurien d'estar sempre junts, però que no sempre és així. Per tant, com ho feu des de Factor Energia perquè aquesta feina sigui real i sigui autèntica? Doncs mira, la lluita amb el... Primer de tot dir que el canvi climàtic, per desgràcia, produït per l'home, per l'emissió de, de gasos a efecte hivernacle, és una realitat inqüestionable. Sí, perquè hi ha gent que diu que no, No, jo aquest passat cap de setmana llegia un article d'un diari on el periodista defensava que era molt dubtós que això fos realitat. I dius, home, és una realitat científicament comprovada. Absolutament. El que passa és que sempre hi ha grups d'interès, grups de pressió, que transmeten aquestes idees. Inclús l'article acabava dient que l'home, a la seva història, havia patit canvis climàtics i havia sobreviscut. I dius, home, sí, però amb colls poblacionals molt importants i molta gent que no va sobreviure. Exactament. No diguem més tonteries. Jo el que crec és que des d'una òptica... com a companyia, el que intentem transmetre primer és aquesta realitat i incentivar totes aquelles conductes que poden ajudar o bé a promoure el que seria l'ús de l'energia renovable o bé, i és molt important, l'eficiència energètica, que és diferent del que seria l'estalvi energètic. I a l'estalvi parlaríem en termes monetaris, i això ve també de quin és el preu de venda. I, en canvi, l'eficiència, el que parla, bàsicament, és de consumir menys electricitat. De consciència, no?, en definitiva. Sí, perquè al final, si reduïm el consum energètic i impulsem el desenvolupament de les energies renovables, hi ha altres moltes coses que es poden fer, però aquests són els dos vectors principals nostres, home, estem contribuint a lluitar contra el canvi climàtic. Coses pràctiques que es fan... En el nostre cas tenim tot un projecte molt adreçat al consumidor final que li hem dit Factor Smart Home, que té una idea que li hem anomenat coaching energètic, que el que pretenem és ajudar a l'usuari a consumir menys a casa seva, tant des d'una òptica de consells com la valoració d'una sèrie de dispositius que li poden ajudar a estalviar, noves tecnologies, etc. D'altra banda, per exemple, també centrant-me en aquest mercat, en aquest consumidor domèstic, volem incentivar el consum d'energies renovables. Clar. Llavors, el que fa Factor Energia és que a tots aquells consumidors que ho volen li subministrem energia verda certificada d'origen renovable, certificada per la Comissió Nacional de Mercats i Competències, que és l'organisme oficial que certifica que aquella energia que subministrem ve d'origen renovable. És com una DO, és com si fos un vi, una DO, una DO, un origen. Exacte, però què pretenem d'alguna manera? Ostres, pretenem que la gent es conscienciï d'aquesta necessitat. I després fem innumerables altres coses, inclús ara m'estic pensant molt en aquest mercat residencial, doncs incentivem que no hi hagi... que no hi hagi factura en paper, la factura electrònica al final el que et permet és un estalvi de paper, menys, val? Tot vinculat a una idea sempre de, escolta'm, el canvi climàtic està provocat per l'emissió de gasos a efecte hivernacle, quan menys consumim, menys energia, entre cometes, bruta, és necessària, perquè al final, si hi ha defectes d'energia, per entendre, si consumeixes menys bruta, la proporció d'energia neta augmenta. I d'altra banda, incentivem conscienciar la gent de la importància de les renovables. Molt bé. Per tant, és aquesta visió global des de Factor Energia, des de les factures en paper que es poden estalviar fins a qualsevol detall, tot això contribueix a cuidar aquest canvi climàtic. Hem de canviar aquesta consciència consumista i hem d'entendre que els recursos són limitats. I d'alguna manera
si la societat desenvolupa aquesta idea, tots, poquet a poc, posarem un gra de sorra que ens ajudarà a lluitar contra el canvi climàtic. Claríssim. Gràcies, Emili Rousseau, per aquestes idees en acció per les empreses, el servei de les empreses, Factor Energia, el director general d'aquesta companyia. Gràcies i fins la setmana que ve. Gràcies a vosaltres, David.